Molt bé, tornem. Jo veig que ja ens estem començant a anar més enllà, així que abans de tornar a entrar una mica més en matèria, seria interessant, i com el Joan Miquel sempre explica, entendre la diferència entre gamificació i advergaming. De fet, Adverway suposo que ve d'advergaming. En part. En part. A veure, explica'ns una mica això. Aviam, són dues paraules que es contaminen una mica una a l'altra. Primer perquè ara una mica comentàvem, no, el tema dels anglicismes, això, i vas, aquest ús indegut d'un concepte i de l'altre. Per exemple, si parléssim de gamificació, la gamificació es tracta d'introduir activitats lúdiques dintre d'una activitat que no ho és. Però no podríem parlar d'un joc pròpiament dit, un joc com potser el parxés. Vale? Simplement, imaginem-nos, doncs, quan nosaltres som petits i la nostra mare ens feia netejar el quarto. La nostra mare s'inventava una historieta o a vegades et recompensava poder embrenar, no? Llavors, a mi no m'ho feia, això. A mi de tant en tant. Però està clar que ella era capaç d'introduir elements per motivar-me perquè jo fes ràpid la neteja de l'habitació i després, doncs, m'anés a buscar la recompensa, no? Podríem parlar que és un joc? Bueno, poder sí, però perquè una mica la gent ho entengui. Aleshores, el que és l'advergaming, que és una mica la fusió entre la paraula publicitat i joc en anglès, d'advertisement i gaming, el que fa és purament treballar dintre un joc una marca, de forma, doncs, implícita o no. Què és el que es busca moltes vegades? Doncs que la marca, de forma no intrusiva, actuï una mica com a catalitzador, que sigui capaç d'empatitzar amb l'usuari, i un cop hagi acabat aquesta experiència, que això sempre hem de pensar una mica, abans ho comentaves tu, Lluís, doncs realment és important que l'experiència sigui positiva. Jo estic segur que hi haurà una sèrie de tributs, una sèrie de beneficis que tu, doncs, podràs obtenir. Però una mica és per diferenciar els dos elements. Gràcies, Joan Miquel. Jo també crec que ha sigut interessant el que has dit. De fet, hi ha una de les grans diferències en les que parlava que després el Carlos. Jo volia, abans el Lluís molt ràpidament ha comentat com creia d'on venia exactament això de la gamificació i per què havia sortit, bueno, aquesta necessitat, no? La meva pregunta va una mica més enllà, i molt bé, la necessitat hi és, però ara de sobte hi ha com un increment molt alt de gamificació. Si totes les empreses o aposten per això, o s'ho desenvolupen ells mateixos, o ho porten a un altre tipus de pràctica, no? Realment a què ve degut tot això? Perquè una necessitat, vale, ho era, si tu creus que has de motivar els teus clients, però hi ha moltes altres sortides, no té per què ser gamificació. Per què aquest boom? Bueno, en principi el boom és claríssimament vist i palpable el fet de que ens estem barallant per un espai i un temps. Com ens estem barallant per un espai i un temps, el que hem d'aconseguir és tindre nosaltres la màxima atenció de la gent que tenim al costat. Per tant, necessitem que vagin lligats per un fil conductor. Això tant funciona a nivell des de l'empresa pels seus empleats, com des de l'empresa pels seus clients, com entre associacions. Arriba un moment que estem en una xarxa que evidentment és grandiosa i que funciona a tots els nivells. El que està clar és que la gamificació, el que lluita tothom és perquè sigui un joc en positiu per aconseguir un objectiu. La realitat és que el que estem buscant és aconseguir un objectiu a través d'un joc que hem d'aconseguir que sigui positiu. I les empreses el que busquen és, a través d'aquests conceptes, crear continguts que siguin lo suficientment positius perquè, d'alguna forma, la gent vagi darrere d'aquests continguts. Llavors, portant-ho a la pràctica, com es pot utilitzar aquesta gamificació, advergaming, etc., per generar ingressos addicionals? Bueno, això... T'ho dic a tu, però jo crec que vosaltres, Joan Miquel i Carlos, ho podreu explicar una mica millor. Jo tinc la meva empresa i m'estic plantejant, doncs, això, no? Com ho faig per generar-los, per generar més ingressos? Quan tu deies, hem d'enganxar a la gent, les hem d'enganxar, engrescar. A mi m'agrada més el concepte d'aquesta paraula en català, no? Perquè la gent avui en dia està sobreimpactada, no? És a dir, té molts inputs, no? Tu vas pel carrer, però és que abans anaves pel carrer i ja estaven les valles publicitàries, no? I la ràdio, no? Doncs ara estan les valles publicitàries, la ràdio, el mòbil, és a dir, clar, és a dir, l'impactes en tens per tot arreu, amb la qual jo, com a marca, si vull arribar a tu, al teu, diguem-ne, vull crear-te atenció cap a mi, doncs clar, com ho faig? No? Com ho faig? A la clàssica, que seria un altre impacte més, ja no entra, és a dir, perquè a més cadascú ja tenim, nosaltres tenim aquests filtres actius, per tant, jo com a marca haig d'aconseguir enganxar-te a tu. Com ho faig? Quan tu deies, això de la gamificació és una tendència, sí que és una tendència sobre un comportament que de tots
sempre ho tingut, tots hem estat nens i nenes i per tant tots hem jugat. L'únic que estem fent aquí és atacar la teva part emocional, que és la teva part lúdica que tots en tenim. Com sempre dic, quan érem petits jugàvem, ara que som grans simulem, però estem fent el mateix. Per tant, jo com a marca el que vull és connectar amb tu per atreure l'atenció, que és el que vull fer. Per tant, és per això que la gamificació aflora ara com a tècnica per aconseguir captar l'atenció. Una vegada t'he enganxat, doncs llavors ja faig el que vull fer amb tu, que és oferir-te alguna cosa, o oferir-te una cosa que pot ser un producte, o oferir-te alguna cosa que és un coneixement. Per tant, estem molt a prop del tema d'educació. Evidentment, aquí, per això és una tecnologia, diguem-ne, una metodologia tan transversal, perquè aplica a una transferència de persona a persona.